Molt bé, Marcelo. 0-3. Nois, prou d'escoltar el Madrid. Ara hem de pensar en el llevant. No vull distraccions. Queden exactament 7 dies, 2 hores, 3 minuts i 48, 47, 46 segons perquè comenci el clàssic. Comandante, com prepara el partit? Però si encara hem de jugar contra el llevant. Sí, sí, però el que interessa és el clàssic. Prou, no vull parlar de clàssic. I vosaltres què feu aquí? Va, a jugar, que el partit ja ha començat. sí, és veritat. Quin atzucat. la míster, está todo controlado. Toma la set. No! No! És impossible que aquesta colla de matats puguin remuntar. Així que, parlem del clàssic. No! Ja n'estic fart de la teva cançoneta. Sí, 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 però el que interessa és el clàssic. Ara el que interessa és el llevant. Au, home, va, fora. Vinga, maco. Tira, tira. I vosaltres dos a jugar. Va, som-hi. Va, Sí, ja sé que el que interessa és aquest partit, però... A veure què diu el Maurinho. Eh, Mister, quina pallissa li han fotut a l'Esporting, oi? En absoluto. L'Esporting és un muy, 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 muy buen equipo y nos han puesto las cosas muy, pero que muy, muy, muy difíciles. Però si els han clavat tres gols... Han hecho un partido tácticamente impecable. Felicito a l'Esporting porque son un gran, gran, gran equipo. Eh, ¿Qué le ha semblado la actitud de la afición local a Cristiano? Ha sido realmente muy, muy emocionante, Emocionante. cantarle ese portugués y el Lo han cantado muy bien, mucho mejor que en otros estadios. Les felicito de todo corazón. Eh... Ha notat alguna tensió amb el tècnic de l'esporting? Con quién? Con el bueno de Preciado? No, imposible. Manolo es muy, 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 muy buen entrenador. Y además, es un muy, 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 muy gran amigo mío. Yo soy tan amigo de él como guardió... Se me ha escapado. Ah! Ara entenc què està passant. Ja fa unes setmanes que Mourinho guardioleja. Bueno, ¿qué pasa? A él le funciona para triunfar, ¿no? Lo estoy haciendo bien. Uh, no del tot. En Pep mai vestiria d'aquesta manera. Com? Un momento. Què os parece? Uh, segueix fallant alguna cosa. Ah, els cabells. En té masses per semblar-se en Pep. YA ESTÁ, YA SOY COMO GUARDIOLA, QUE ES MUY, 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 MUY BUEN ENTRENADOR, PERO YO MÁS. Entonces, en uh, ENCARA LE FALTA UNA COSA. ¿QUÉ MÁS? Y RECORDEO, SI en ACHEQUEM BENDORA, provendora, BENDORA, BENDORA, ENCONTRAREMOS A BENZEMA VOLVIENDO DE FARRA. Perdoneu, però en Mourinho ho havia de dir. Nada, que no hay manera de quitarse este boludo de encima. Impresionant. Leo, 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 una pregunta. Leo, escolta'm, Leo. ¿Cuántos gols penses marcar-li a l'impresentable de Líquer Casillas? Jordi, que no veus que estàs jugant? Es verdad, perdón. Por fin podré marcar. Gol de Messi! 4-0. Ara sí, el partit està més que sentenciat. Parlem del clàssic. No, no vull tornar a sentir parlar del clàssic fins al final del partit. Ho has entès? I si en lloc del clàssic parlem del partit contra el Madrid? No! no! Johan, què ve ara? No tengo ni idea. Què vols dir? Que no t'has llegit el guió? Jo leer? Nunca. Bueno, solo leo una cosa al año. El llibre que saca la Marató de TV3. Bé, ja ha sortit! Hombre, claro, Charlie, i este domingo en los periódicos, el disc de la Marató. Ah, escolta'm, doncs me'l compraré. Eh, tornant a lo d'abans, com t'ho fas per gravar els gags sense llegir-te el guió? Bueno, hago como con los libros, me espero que saquen la película. <laughs> Esto es muy serio, eh? Venga, Charlio, siguiente gag. ¡Bravo! Què? ¿Qué pasa, Andrés? ¿No lo celebras? Si ho estic celebrant, el que passa és que ja saps que sóc una persona continguda i que no m'agrada massa expressar les meves emocions. Hey. Què? acaba M'acaba d'anul·lar! Què? Fora de joc! Però què estàs dient, tio? Què estàs dient? Però si venia la pilota d'un rebot, tio! La madre que te parió! Vés a tomar por, Sí, sí. Ja te veu. Muy, muy contente. Y final del partit. Ara sí que podem parlar del clàssic. No, et equivocas. Pero si el partit ja s'ha acabat. Sí, sí, però el que interessa és el bate. Sí, sí, però el que interessa és el bate. Però si són una colla d'aficionats i ja estan classificats, aquest partit el podria guanyar un equip de monos, coixos i borratxos. Ho sento, però Tenim un esqueig preparat sobre el partit del bate. Ja parlarem de... del clàssic la setmana vinent. Però... però jo vull parlar del clàssic! Va bé!